Oi! Puta que no, molt temps aquí de novato fent totes les feines. Jo que pensava ja que les cerveses i fer tardeves, Mira, què fa vos? i què fer per allà? Però allà no hi ha anat. Ja ho poden fer, ella. Ei, bé. Ah, mira-te. Tenim un bon cafè. T'he de confessar que jo em vaig molt endarrere. És molt important que resolguem el tema, tot i ser un poc tard. Hem de trobar la gent dels concursants, és el moment, és el teu destí. Repassant edicions, cercant possibles guanyadors. Vinga, Llorencins, d'aquests tu. És tot un misteri, volen saber els fets, no t'entregaren per qui és. D'aquests tu. És tot un misteri, volen saber els fets, no t'entregaren d'aquests tu. D'aquests tu. Setze d'agost. Quin vespre!